La estació de metro de Virrey Amat de la línia 5 ja està adaptada a persones amb mobilitat reduïda. Els treballs de millora duts a terme pel Departament de Territori i Sostenibilitat amb una inversió de 7 milions d'euros han permès ampliar el vestíbul, fer-lo accessible i dotar-lo d'un nou accés des de la plaça Virrey Amat. A més, s'ha pujat el nivell de les andanes per facilitar l'accés als convois i s'han instal·lat 3 ascensors nous i més escales mecàniques. Els usuaris de l'estació i en general del barri demanaven una millora a l'estació per tal d'adaptar-la a persones amb mobilitat reduïda i també per poder dotar-la d'uns accessos millors dels que hi havia abans. Amb aquesta actuació hem desitjat donar compliment a aquestes demandes. Amb aquesta estació ja en són 119 les que estan adaptades, una xifra que representa el 85% de totes les estacions de la xarxa de metro de Barcelona. Les obres també han permès urbanitzar la plaça Virrey Amat i els seus entorns.